Bueno, cal dir que, ho he comentat abans, que quasi Elisabet viu pendent de l'avió, perquè com compagina una dona alemanya la seva vida com a fallera major? Vas i vens constantment. Sí, voy en avión y entre semana vivo en Alemania y los fines de semana aquí. Bueno, no sé si fer-te una pregunta un poquet compromesa. Tens nòvio a València? No, en Alemanya. En Alemanya? El farem faller, dic jo, no? Perquè si no, els caps de setmana no estan tu. No, ha pasado conmigo. Ah, ja dia jo què passa. Bueno, bé, president, anem a fer fallero al nòvio de la xiqueta. Ja és fallero. Aleshores, tota la família sí a València. Ja, en general, l'any de quart Extramuro Velázquez està anant bé, les falles? La veritat és que estan anant molt bé. Estem molt orgullosos de l'any. Tenim una altra vegada una fallera major que no ens mereixem, perquè és més gran que tot el món, i la veritat que jo estic molt orgullós de tindre ella i de tindre tota la comissió que tinc. Jorge Vicente, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Enhorabona per triar una dona tan especial, que acaben bé les falles. Elisabet, no vaig a dir-te benvinguda a València perquè quasi eres valenciana, però que acaben molt bé les falles. Muchas gracias. Gràcies a ti, gràcies a tu. Xic oblidar que ella és fallera de la falla plaça Santa Creu i que avui ha estat amb ells, amb els seus fallers, però li preguntaré moltes coses. Fallera major, gràcies per estar amb nosaltres. Primera jornada d'ofrena, com es viu? ¿Cómo se vive? He entrado por la calle de La Paz y me he puesto a llorar. O sea, no he podido evitarlo. La he visto y no es el momento de pasar por aquí, sino de verla a ella y del sentimiento con el que viene toda esa gente. Has parlat durant el dia, evidentment, pensa que sí, amb la teua fallera major infantil, i li has donat algun consell de cara a l'ofrena d'avui? Por supuestísimo. Aparte de que la adoro y ya, bueno, es la parte fundamental de mi reinado. Estaba nerviosísima esta mañana en la bascleta. Le he dicho, no te preocupes, Ariadna, que lo vas a hacer fenomenal. Eres la niña más guapa de todos los valencianos. Y bueno, vas a estar emocionadísima esta noche. Y de verdad tengo que transmitir a todo el mundo, está emocionadísima, està contentíssima i tiene ganas de que todo el mundo la apoye esta noche en la calle. Maria Pilar, l'agenda d'una fallera major de València es poden vostès imaginar, ni la d'un ministre. És impressionant. Tens temps per a veure els teus fallers. Jo sé que avui has tingut aquesta oportunitat i que ha sigut molt especial per a tu. Pues la verdad es que sí, me han dejado la oportunidad de ir a comer a mi querida falla, a mi humilde comisión, y además de tener el placer de invitar a Miriam Toré, Bella del Foc, y a sus damas del fuego y a toda mi corte de honor. Entonces, bueno, he estado con mi familia, compartiendo con toda la gente que está compartiendo este año conmigo, y hemos tenido una comida fabulosa. Bueno, què penses de la jornada de demà? Perquè tot i que jo sé que tu eres fallera de Socarrel, evidentment, desfilar com a fallera major de València davant de la mare de tots els valencians és diferent. Tens alguna expectativa o vais a deixar-te fluir? Voy a dejarme que los sentimientos fluyan y de verdad, sinceramente, no me lo imagino. No me lo imagino porque ahora mismo lo pienso, al entrar lo he pensado, me he puesto súper nerviosa y he dicho, Dios mío, tantas veces que he visto yo a la fallera mayor de Valencia desfilar por aquí, cómo se entrega la gente, cómo lo disfruta ella, cómo lo disfruta su corte, no me imagino que ese privilegio este año sea mío. Maria Pilar, prepara't a ser estimada, volguda i atesa per tota la gent. És un honor estar amb tu. Sé que tens un poquet de fred. Ha tingut el detall de llevar-se un panyoló que portava damunt, així és que abriga't, passa-t'ho molt bé, dona-li un bes a la fallera major infantil i demà és el teu dia. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Juan Ramon Furió, deixem-ho així, president major, i Juan Ramon Furió, president infantil. Un detall molt interessant del xiquet d'11 anys que tinc al costat. Als 4 anys va fer la seva primera ofrena. Ha sigut president infantil en 3 ocasions i enguany està vigilat molt a prop per son pare. Què tal, president infantil? Com van les falles? Molt bé, estic molt orgullós perquè tinc una fallera major infantil molt guapa. Mare de Déu, quin president de Socarrel. Ara, el que no tens és veu, eh? I eixa veu per què? No, perquè en la falla cantem molt i ens ho passem molt bé. Això està molt bé. Escolta, ara que no ens està veient el papà, el president major te vigila molt per a que tu treballes bé? A vegades. A vegades? I això t'agrada o t'agrada més anar al teu rotllo? Les dues coses. Les dues coses, molt bé. Molt bé, senyor president. Anem a parlar amb el president major. Bueno, que bé que parla el teu fill. Has d'estar superorgullós de tindre un xiquet que de major serà un president com tu. Sí, perquè ho portem en la sang. Som molts anys i ell ha viscut, i a la primera casa que anà a parar no va ser a sa casa, sinó va passar al casal. En 4 dies va ser la seva primera ofrena. No, a pressa i correguent li puc confeccionar un traje i una manta meva morellana, li farem la volcà
i en 4 dies sa mare el portava a braços, que jo estava més preocupat per sa mare que per ell, perquè el portava desfilar en ell en braços. En 4 anyets... No, en 4 dies, perdó, en 4 dies a l'ofrena de flors. I ara que han passat els anys i que el xiquet té 11, vostè com a pare i com a president adult, què és el que sent al veure el seu xiquet? Un orgull. Sí. M'emociona. I per mi és tot. A més, tinc 4 filles majors, però ell és l'últim, té una diferència molt d'anys, i entonces estic con orgull, perquè a més és músic, toca el saxo, està en tercer de saxo, i li falta sols vindre a la Mare de Déu tocant el saxo. Molt bé, senyor president de la Falla, El Perellonet i president infantil, que acaben bé les falles. Enhorabona per tindre un xiquet així de salao. Cuida la veu, president infantil, que encara queden falles, vale? Vale, diu que sí. Pues ahí, em quede xerrant en ells. Suerte de vivir. Com a fallera major de València hi ha moltes emocions. Com a fallera de la teua falla i cor d'honor de la teua fallera major de la falla, són diferents les emocions, però igual de intenses també. Son diferentes, pero en realidad el sentimiento fallero es el mismo. Sentimos la misma ilusión cada año, las mismas emociones. Lo que pasa que yo tuve la suerte de vivirlo a otro nivel. Pero como fallera yo creo que eso nunca se pierde. Todos los años los esperas con muchísimas ganas, la Semana Fallera. Y bueno, pues disfrutando ya de esta recta final de las falles del 2010. Miguel, vaig a donar-te un poc de feina, perquè la nostra retransmissió es veu per tot el món, per tot arreu. Estem connectats a Facebook. Acaba de comentar Pau, la nostra companya, que ja tenim 2.000 persones agregades al perfil de Facebook. Aleshores, per a tota la gent que ens està veient, tu, com a fallera major de València, que has sigut i continuaràs sent tota la teua vida, m'agradaria que convidares a la gent que no coneix les falles a disfrutar-les. Pues a todo el mundo, a todos los que nos están viendo, a todos los que están en Valencia disfrutando de nuestra fiesta y sobre todo también gracias a vosotros, a todos los que nos pueden ver, como tú bien has dicho, desde sus casas, pues les invito a que disfruten de este poquito día que nos queda y del día de San José, de estas fiestas falleras, que las vivan intensamente junto con todos los falleros y todos los valencianos. Y bueno, y el día 19 mañana ya acaban nuestras fiestas y el 20 ya estamos en marcha para las del 2011. Molt bé, Miguel, moltíssimes gràcies per haver-nos dedicat uns minuts del teu preciós temps. Eres una meravella, saps que t'estime moltíssim, com t'estimen tots els valencians. Que acaben molt bé les falles, Miguel. Muchísimas gracias, igualmente. La plantar, per damunt de tot la plantar, després m'agrada l'ofrena i per últim la cremar, perquè amb la crema s'acaben les falles, per supost. Així és que, bueno, si vos sembla, a banda de respondre la vostra pregunta, que espero que vos hagi agradat la meva resposta, atenció, perquè sí que és una falla molt familiar. Tot el món diu que les falles es viuen en família, però esta falla, que només té 70 membres, tot el món es coneix moltíssim, és la falla Carabasses en Gall, i tinc, parlant de família, la fallera major i fallera major infantil, que són mare i filla. Parle d'Anna Cruanyes i de Nayara Herrero. Què tal, Anna? Com van les falles? Molt bé, molt emocionant tot. Molt orgullosa de compartir l'ofrena amb la teua filla. Sí, orgullosíssima i en molta alegria. Anem a parlar amb Nayara. Nayara, què tal? Com van les falles? Muy bien. Muy bien. T'has emocionat al desfilar davant de la Mare de Déu? Sí. Li has demanat algun desig, Nayara? Sí, algun. Alguno, però igual no es pot dir perquè és massa íntim. Escolta, ara que no ens està veient ni ens està escoltant ta mare, la fallera major de la falla, aquesta mare, te diu moltes coses per a que te portes bé? Sí. Sí? Què te diu? Que no hay que estar nerviosa y más cosas. Ah, molt bé, molt bé. Bueno, anem a xerrar amb la mare. Què tal se porta la fallera major infantil, que evidentment vostè la coneix moltíssim? Pues molt bé, la veritat que sí. De major no voldrà ser periodista perquè xerra poquet. Ai, pues ella diu que sí. Espera un moment. Però està un poquet nerviosa i emocionada també per avui. Nayara, vols ser periodista de major? Sí. Pues tens que xerrar un poquet més, eh? Sí? Vale, molt bé. Bueno, que vagin bé les falles, que sou 70 poquets. Sí, bueno, sí. És molt familiar, és molt antiga, però molt familiar i és tota una família. Hi ha una frase que diu poquets però bons. Això. Ah, que sí? Bueno, pues Anna i Nayara, que acaben molt bé les falles. Gràcies per compartir el nostre temps i que acabe bé l'ofrena. Molt bé, gràcies. Si el xiquet que jo tinc al meu costat fora de sucre, ja no existiria perquè me l'haguera menjat. Vos conte, estic amb un matrimoni de la falla Marquès de Montortal Josep Esteve. Vos conte, l'any passat Raquel era la fallera major de la falla
Vicente, el seu home, pues, desfilaven i Raquel li va demanar un desig a la Mare de Déu que va ser quedar-se embarassada. La Mare de Déu li ho va concedir. Evidentment, el pare alguna cosa faria. Bé, vos tinc que dir que avui és l'aniversari, no és el cumpleanys, és el cumplemesos, perquè el xiquet que es diu Roman té 2 mesos. I tenim a Raquel superemocionada perquè ha portat per primera volta el seu xiquet a la Mare de Déu. Quina experiència per a tu? No lo sé cómo decirlo, pero impresionante. Muy distinto al año pasado, pero muy, no sé, muy emocionante. Raquel, l'any passat, emoció com a fallera major. Enguany, emoció com a mare. Sí, la verdad es que sí. No sé cómo explicarlo, aún estoy emocionada porque se lo pedí a la Virgen y gracias a Dios me lo ha dado. I muy distinto. I enguany has demanat salut per a criar-lo, veritat que sí? I la tindràs, clar que sí. Vaig a parlar amb el teu home. Bueno, Vicente, la Verge ens ofereix tot el que li demanem, eh? Haveu tingut molta sort. Sí, la verdad es que sí. Oye, una pregunta, papá. ¿Ha estado tot el rato el chiquete en brazos de la dona? No, el trabajo duro lo hace el padre. Luego lo ha pasado la madre por la Virgen. Eso no se lo puedo quitar a ella. Bueno, que la part més xula, l'esprint final, l'ha fet Raquel en el xiquet en brazos. Claro. Bueno, un orgull. L'any passat... Esto es como en el parto. Yo pongo la semillita y luego lo final lo hace ella. L'any passat, en la teua dona com a fallera major i enguany, com a matrimoni, en el xiquet. Vaya que sí, además de verdad. Tanto una cosa más bonita que la otra, vamos. Para mí casi más bonito, por ejemplo, lo de hoy, ¿no? Aunque el año pasado fue muy emocionante, este año mucho más, al traer al chiquillo los dos. Roman és el més xic... Suposa que serà el més xicotet de la falla, el joguet dels fallers. Sí, por ahí. Hay uno me parece un poquito más chiquitín, pero es el más pequeño, uno de los más pequeños. Bueno, enhorabona, pares, enhorabona, Raquel, estàs guapíssima i que continues portant el xiquet a la Mare de Déu durant molts anys. Enhorabona, família. Gràcies. I si en les altres connexions que vos he fet he tingut un to un poquet més festiu, ja sabeu que les falles i que l'ofrena té una altra vessant que és religiosa i que té molta a veure amb les promeses que la gent fa. I ara mateix estic en una companya en una fallera de la falla Santiago Rossinyol, Conde Lumiares, li diuen Maria Àngeles, ve acompanyada del seu net Rubén, i com podeu apreciar, Maria Àngeles ha fet una promesa i va descalça. Ha vingut sense sabates a fer l'ofrena de flors, perquè vostè té moltíssima devoció a la nostra mare. Muchísimo, mucha. Vengo todas las semanas a la Virgen, todas las semanas. El que jo estic adonant-me, Maria Àngeles, és que vostè ha fet tot el camí descalça i encara està somrient, no té cara de cansada ni res. Ninguna. Es que ante la Virgen de la Mare de Déu no puedes estar cansada, nunca. De fet, els tinc que comentar a vostès que mentre estàvem esperant a que Pau connectarà amb nosaltres, jo li he oferit una cadira, li he oferit aigua i m'ha dit no me fa falta de res. Això continua formant part de la promesa fins que vostè no arriba a casa. Exacto, hasta que no lleva a casa no me las quito, no me calzo, ¿no? María Ángeles, dins del que se puga contar, per què ha fet esta promesa tan especial? Por problemas de la crisis, que hay tanta crisis familiares. María Ángeles, la crisis. ¿Penses que la Mare de Déu ens tirarà una maneta a tots? Por supuesto que sí, que me la ha echado bien. Sí. Sí, creo mucho en la Virgen de los Desamparados, mucho. Pues moltíssimes gràcies pel teu testimoni, que acaben les falles bé i que la Mare de Déu t'atorgue tot el que tu li has demanat. I enhorabona pel xiquet, que és preciós. Ara continuem de festa, Maria Ángeles. Vale, gràcies. Moltes gràcies a tu. Adéu. Dos parts. D'una part, la part fallera, que és Pintor Maella, vinguda de França a Menorca, és la falla que ara ens visita. De fet, així tinc a la Preciosa Maria, que és la seva fallera major infantil. I d'una altra banda, si la música em deixa, tinc que dir un nom. I amb aquest nom ja ho estem dient tot. I és Santa Eulàlia. Quina família d'artistes fallers de primera fila, quina qualitat. Bueno, no tinc paraules per a definir esta família. De fet, en mi està el mestre Pere Santa Eulàlia amb el seu fill, que li diuen Mario, el xicotet, i al seu costat està el seu germà, que li diuen Miguel també, amb la seva filla, que és la fallera major infantil Maria, la fallera major infantil de Pintor Maella, vinguda de França a Menorca. Bueno, ho he explicat bé, Pere? Bien. Vale, estupendo. Me ha apañado. Enhorabona per la falla de l'Ajuntament, preciosa. Enhorabona per seu literato Azorín. I en conjunt, Pere, mestre, enhorabona per les teues mans i pel teu treball de tota la teua família, que és impressionant. Gracias, la verdad es que ha salido un año flojo en premios, pero bien, contento. Bueno, si no arriben els premis, sí que arriba el premi de la crítica de la gent, que això és molt important, Pere. Sí, está la plaza a tope y la verdad es que muy contento. Bueno, i parlant ara de falles, de la teua falla i de la teua ofrena, què significa per a tu com a faller arribar a la plaça de la Mare de Déu? Pues nada, la verdad es que es la primera vez que paso y María es la culpable,
y la verdad es que muy contento. Repetiremos, seguro. Bueno, Maria, el teu tio diu que ell és el culpable de que desfile amb tu en l'ofrena. Molt bé triar un artista fallero per a que t'acompanyi. Sí, és que si no l'obligue no ve, eh? No haguera vingut? No. Veig en vostès una fallera de traça, com cal. Maria, com a fallera major, què significa per a tu arribar a la plaça de la Mare de Déu en la jornada de l'ofrena? Pues la veritat és un somni complit, perquè impressiona un muntó ver a la teua mare i és que és algo que no es puc explicar en paraules. I ara, quan acabe l'ofrena i te'n vagis al casal, te desfas el tratge, a divertir-se, a relaxar-se... Sí, a passar-se-ho bé. Quin és l'acte de les falles que més t'agrada? Pues és que la veritat m'agraden tots, però m'agrada molt la planta, perquè a part que tinc una família molt fallera, perquè és un acte on teòricament empiecen les falles, comencen. Bueno, una família molt fallera. Oye, que bé que parles. Vols ser periodista de major? Sí. Ai, ahí tenim una bona periodista, senyor. Molta atenció a esta xiqueta. Bueno, família de falleros, ajudes al taller, al papà i al tio i a la resta i al iaio, que jo sé que t'ha fet la falla? Sí, ajude a vegades, però no em deixen molt, eh? No? Per què? Perquè la veritat que com estic en el col·legi i tot, tampoc té temps per a anar. Vaig a parlar amb ton pare. Bueno, continuem en la saga Santa Eulàlia. És un cognom molt important per a València i per a les falles, però avui tu com a pare orgullosísimo de tindre esta chiqueta tan preciosa. Hombre, yo la verdad es que todo el mundo de las fallas es muy importante, pero yo creo que pasar con tu hija por la ofrenda y es lo más importante que le puede pasar a una persona, y el que no lo ha vivido, que lo viva. Yo llevo muchos años pasando por la Virgen y este año yo creo que ha sido la emoción más grande incluso de que premios o... No sé, és una passada, és una cosa especial. Miguel, ja per a terminar, tot i que el teu germà ens ha comentat que bueno, l'any ha estat fluixet pel que fa als premis, però el premi jo penso més especial que és el carinyo, l'estima i el reconeixement del públic. En això la família Santa Eulàlia té tots els premis possibles. Hombre, yo este año la verdad que aunque yo he ganado no he podido disfrutarlo mucho porque el resto no ha ido en consonancia. Cuando somos muchos es muy complicado que todos... Hay veces que pasa, ¿no? Y eso es un festival en la casa. Pero bueno, como somos una piña, porque somos una piña, no pasa nada. Aquí somos fuertes de mente y yo sé que si no es este año al otro, estaremos ahí arriba. Miguel, l'any que ve, més i millor. El año que viene daremos guerra. I estarem així per a contar-lo. Moltíssimes gràcies, Maria. Enhorabona, fallera major infantil. Moltes gràcies. Pere, un plaer estar en tu, amic, eres un mestre, saps que jo tinc debilitat per tota la vostra família, i enhorabona i bones falles. Vinga, gràcies a vosaltres. La persona que tinc al costat... Bueno, primer anem a parlar de la falla, que és la falla Conserva Berenguer Mallol. Tinc al meu costat el seu president, que es diu Ricardo, a la fallera major d'enguany, que es diu Virgínia, i al meu costat a una fallera de la falla, que és la dona del president de Ricardo, que és ni més ni menys que Mònica Palmer, que és l'única dona de la història de les falles de València que ha sigut 2 vegades fallera major de València, l'any 1982, fallera major infantil, i l'any 1992, fallera major de València. Si me permeteu, comença en ella. Mónica, eres historia viva de la fiesta, casi res. Casi res, la verdad es que sí, una gran suerte haber tenido la oportunidad en 2 ocasiones de representar a la fiesta de las fallas de València. Jo sempre dic, Mònica, que una dona que ha sigut fallera major de València, evidentment, mai deixa de ser-ho. A mi això d'ex-fallera major no m'agrada. Sempre eres fallera major de València. Aleshores, com viu una dona com tu, que ha sigut 2 voltes fallera major de València, un acte com el d'avui? Pues intensamente, como siempre. La verdad es que sigue siendo igual de emotivo, igual de esperado. Creo que la que es fallera es uno de los actos que más se espera, ¿no?, en todas las fallas, y luego es especial desde que eres madre y tienes hijos, pues miras más por ellos que por ti si cabe. La mochila que l'ha eixit al muscle al teu home és el teu fill, no? És el pequeño. Pobre, està dormidet. Sí, s'ha dormido. Vaig a veure si li puc fer una entrevista al teu home. Ricardo, president de la falla Conserva Berenguer Mallol. Bueno, un honor, un plaer y bueno, tindre una belleza como la teua dona impresionante. Claro que sí, ella desde el año 82 lo vive de forma muy intensa, ¿no? Nosotros en estos últimos años la verdad es que lo vivimos todos a nivel de familia, venimos todos, y este año más, si cabe, bueno, pues en el cargo de presidente lo vives de otra forma, de una forma muy particular, porque es un acto muy emotivo, cada uno lo vive a su manera, a su forma, cada uno pide pues una cosa, unos piden salud, otros piden otro tipo de
cosas. Y la verdad, cuando ya tienes una responsabilidad en la falla y más si vienes con toda tu familia, y más si cabe también si vienes con mi fallera mayor, que es un ángel que me han mandado, la verdad es que es muy buena persona, pues la verdad lo vives de forma muy intensa. Es muy emotivo. I si parlem d'emoció, emocionadíssima continua Virgínia, que és la seva fallera major de la falla d'enguany. Què tal, Virgínia? Com has viscut l'ofrena? Molta emocionada, molta alegria. Sempre és una alegria el poder entregar les flors, evidentment. No sé si has escoltat les paraules que t'ha dit el teu president. Ha dit que eres un àngel que ha arribat a la falla, quasi res. Per a mi ell també ho és, també m'està ajudant moltíssim, perquè és algo nou per als dos, el que és representar la falla, i per supost ho representem amb molt d'orgull. Bueno, Virgínia, Ricardo, Mònica, moltíssimes gràcies per estar així, que acaben bé les falles, un honor tindre al nostre costat, i bueno, que acabe bé les falles per als falleros de Conserva Berenguer Mallol. Fortuna d'estar superben acompanyat, en este cas, en els falleros president i fallera major de la falla Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, que planten en primera categoria, que enguany s'han emportat, igual que l'any passat, el primer premi de la seva secció, en un monument preciós que es diu Tempus Fugit, el temps que s'escapa, construït pel mestre, recorden, Miguel Santaeulàlia, fill, quina família d'artistes, i bueno, tinc al costat a Marco Soriano, que és el president, i a la preciosa Desiree Rodrigo, que és la seva fallera major. President, comença amb la fallera en la seva venia. Guapíssima, com ha anat l'ofrena? Molt bé. Ha sido muy emocionante. Desde que he entrado desde la calle de la Paz, ver a todo el mundo, se te vienen recuerdos de tu nombramiento, de momentos con la familia. Ha sido muy emocionante, la verdad. Jo pense, si a més ha sigut emocionant des que vos vau enterar que havíeu guanyat el primer premi de la primera categoria. Des d'aquest moment fins ara esteu en un núvol. Hombre, eso por supuesto, pero desde el día 15 ya es todo, es compartir todo con toda tu comisión, al máximo disfrutar, porque sabes que es una semana y que ya se acabó. Entonces intentas disfrutar cada momento. Luego aparte, si ganas el primer premio como ha pasado este año, pues el doble de felicidad. Vaig a posar-te en un compromís. Si tingueres... Ai, claro, és que Ponsoda és un poc fotudet. A veure, si tingueres que triar com a fallera major un moment, jo te vaig a donar dos. El moment en el que t'assabentes que la teua falla és la del primer premi de la primera secció A, o el moment d'entrar a la plaça de la Verge com a fallera major? La entrada de la Virgen. Me quedo con eso. Preciós. Vamos, no lo dudo. Estupendo. Es lo más bonito. Vaig a xerrar amb el teu president. Marcos, d'ací a no res rebràs a les càmeres de Canal 9 perquè esta és una de les falles que la nit de la crema retransmetran els nostres companys de Canal 9. Un any més amb tots vosaltres. Sí, además estamos encantados de que así sea, imagínate, ¿no? Un poco es cumplir con los objetivos y además estamos encantados de que lleguéis hasta allí, porque es un equipo extraordinario de profesionales que hacen posible que todos estemos al corriente de lo que ocurre y tratamos de aportarnos lo mejor posible. Bueno, quin monument. Aconsella a tota la gent que encara no l'ha vist que se passe per Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, el mestre Santaeulàlia. Bueno, no només pare, fill, germans, eixe cognom té molt a dir en les falles. Sí, y además una relación muy directa con nosotros. Ellos han formado parte de nuestra familia fallera. Han plantado todos, han plantado los dos Miguel, ha plantado Alejandro y ha plantado Pedro y han conseguido los mejores resultados. Por tanto, para nosotros son algo más, ¿no? que menos artistas. Son familia, son amigos y además gente que ha sabido dejar su impronta en nuestra plaza, haciéndonos tan felices como para conseguir ese premio, ¿no? Marcos, he posat a la teva fallera major en un brete, vaig a posar-te tu en un altre. Repetirem artista l'any que ve o encara no està pensat? Estamos en ello, ¿no? Sí, por mí, vamos, ya yo lo hubiese cerrado, pero claro, ya sabes que estas cosas del mercado pues va así, ¿no? La verdad es que desde el primer momento ya estamos intentando negociar, pero somos conscientes de que somos una plataforma, de que tienen que afrontar unos retos más importantes y lo único que esperamos es que si hacen un salto a la sección especial, aún así, Miguel se quede con nosotros y José Gallego, que es el infantil. Bueno, president, a pel triplete, si estem en primera, i a guanyar si anem a categoria especial. Muchas gracias, de eso se trata, a ver. Marcos, gràcies. Desiree, moltes gràcies i que acaben molt bé les falles. Moltes gràcies. Preciosa Ariadna Galán, fallera major infantil de València 2010. Una xiquita de 9 anys en un cap hiperdespert, no superdespert, hiperdespert, en la que parlar és un verdader luxe. Ariadna, què tal? Molt bona nit. Com t'ho estàs passant? Pues la verdad que muy bien, porque yo ya desfilé por aquí abajo ayer, pero la verdad que volver a pasar por aquí abajo, ya solo para ver a la gente que pasa, pues la verdad que te emociona muchísimo. Com va ser la jornada d'ahir quan tu vas tancar l'ofrena i vas entrar dins de la basílica i vas veure de cara a la Mare de Déu? Pues la verdad que fue un momento muy especial porque poder
cerrar tú la ofrenda como fallera mayor infantil de Valencia y entrar a la basílica y darle tus flores a la Virgen, pero la verdad que es un acto muy emotivo. De tots els actes que té una fallera major infantil de València, que jo sé que són molts, Ariadna, quin és el que més t'agrada? Pues la verdad que no lo sé, me gustan todos, pero con el que más me ha impactado yo creo que por la gente que ha venido y por los chillidos que han habido, pero me han encantado todos, yo creo que la crida y la ofrenda, pues la verdad que me han impactado un montón, porque yo todos los años he ido a esos dos actos en especial, entonces pues me emociona. Ariadna, per favor, gira't un poquet a la càmera perquè te puguem veure millor. Així està, estupendo. Jo sé que tens 12 amigues que són les teues xiques de la Cor d'Honor. Què tal, vos porteu bé? Sou amigues totes? Sí, no, la verdad que nos hemos hecho como una piña y la verdad que todas somos súper traviesas. Bueno, si tingueres que recordar un moment especial a les Falles, potser seria el dia del teu nomenament, el dia que l'alcaldessa de València, Rita Barberà, et va telefonar. Claro que sí, claro que sí. I què tal a la teva família? Perquè durant les Falles pense que no els veuràs quasi. Bueno, la verdad que me intentan seguir a todos los actos, pero no pueden. Pero la verdad que sí que me están ayudando un montón y que me están siguiendo todos los actos y eso es un trabajo muy duro. D'ací a no res veuràs tancar l'ofrena a la teua germana major de foc, a la fallera major de València. Què tal és la fallera major? Pues la verdad que es súper simpática y la verdad que nos hemos hecho muy amigas y ya te digo que somos como hermanas. Y esta noche le deseo muchísima suerte. Li has donat algun consell, tu que ja has fet la desfilada i que vas fer l'oració dins de la basílica? Claro que sí, además ella fue corte infantil y lo vivió, pero ahora pues es un poco diferente, entonces yo le he dicho que lo disfrute porque pasar como por ahí debajo como fallera mayor de Valencia, pues la verdad que yo le he dicho que lo disfrute porque nunca lo va a olvidar. Claro que sí, Ariadna. Una última pregunta. M'agradaria que, com a fallera major infantil de València que eres, esta retransmissió l'està veient moltíssima gent, i gent no només de la comunitat valenciana ni d'Espanya, sinó de tot el món, que convidares a tota la gent a que vinga a València a disfrutar de les falles. Bueno, pues decirle a que todos los que no puedan poder venir a Valencia a disfrutar de las fallas, que al año que viene que vengan a disfrutar de las fallas al máximo, porque es la mayor fiesta de València. La major festa de València té la millor representant infantil, Ariadna Galán, fallera major infantil 2010. Moltes gràcies i enhorabona pel teu regnat, preciosa. Muchísimas gracias.